Més coses. A l'Atlètic Balears es comença a forjar el projecte 2018-2019. Fins ara tot havien estat baixes, llevat de la renovació del tècnic de Manix Mandiola. Però avui s'ha anunciat la continuïtat de Biel Guasp. El lateral esquerre ha firmat per un any i complirà 6 temporades com a balearico. Guasp serà el membre més veterà de la plantilla i ha defensat la camiseta blanc i blava a 126 partits de segona divisió B.